Doncs ens fa molta il·lusió que vingui avui la Núria Salan a fer-nos aquesta xerrada sobre l'enginy invisible, la invisibilitat d'aquestes dones científiques. La Núria és doctora en ciències dels materials, enginyera metal·lúrgica i, per tant, una exponent d'allò que n'hi ha poques, que són aquestes vocacions de dones que es dediquen a les enginyeries, no? Perquè encara en ciències que portin el bio davant, biologies, biomedicines, medicines, doncs s'hi troben dones. Fins i tot en medicina hi ha majoria de dones. Però en què són enginyeries i carreres més tècniques, doncs ens trobem en què hi ha molt poca participació femenina. I el dia aquest, de la dona i la nena en la ciència, el que s'intenta és impulsar aquestes carreres científiques i la relació també i fer visibles totes aquestes dones que estan fent recerca en ciència i que moltes vegades no coneixem perquè no estan a la Viquipèdia o perquè no tenim prou coneixement en els mitjans, no? De tota manera, la Núria ens explicarà molt més. Moltes gràcies per venir. O faltaria més. Vaig trigar molt poquet en dir que sí. Soc molt facilona. Jo reconec que soc molt facilona, eh? Dic que sí amb molta facilitat. Però agraeixo moltíssim que m'heu convidat. D'això que deies de les dones a la medicina, és cert, que hi ha molt més, és una carrera, el que en diuen ara, hiperfeminitzada. Però us he de dir que no hi ha hagut mai una càtedra de ginecologia i obstetrícia ocupada per una dona. No hi ha hagut mai una càtedra de pediatria ocupada per una dona. I si busqueu, si aneu un dia us passegeu per la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona i el Clínic i veieu les orles on hi ha la part on surt el degà i el quadre del deganat, majoritàriament són homes. Continuen fent... Hi ha un tema d'allò que ens costa deixar anar la quota de poder, és cert, però també hi ha un altre aspecte, i és que les dones no es postulen per aquests càrrecs, perquè, dit per elles, perdre el temps, això de fer política, perdre el temps i passar una vida encaixant mans i tallant cintes, no té cap atractiu. I llavors a les dones els agrada més treballar i acaben la carrera i se'n van a treballar i no fan política acadèmica. No, no és... A veure, que ningú s'ho prengui malament, això, però l'evidència és aquesta. Llavors, la dada de la càtedra la vaig treure del llibre d'Antoni Gelonc, que va escriure un llibre de 100 dones pioneres catalanes, i el llibre és de 2021, 2020-2021, i a 2020-2021 la dada era encara correcta. L'única dada d'aquella que ha canviat és que en aquell moment no hi havia cap dona que hagués presidit l'Institut d'Estudis Catalans. Poc després d'aquell publiqués el llibre va haver eleccions i ara tenim la Teresa Cabré. Però la resta, no hi ha hagut cap dona presidenta de la Generalitat. No hi ha hagut cap dona presidenta del Barça. I això encara segueix, no? I, bueno, hi ha alguns... El Barça costarà molt, eh? I amb això que deies de les obstetres, quan m'explicaves a la ràdio que la primera obstetra espanyola... La primera ginecòloga. Ginecòloga va ser una dona. Sí. A veure, no. El primer ginecòleg va ser un home. Vull dir, la primera ginecòloga va ser una de les tres primeres dones titulades en medicina. Vull dir, al segle XIX només va haver molt poquetes dones de ciències i totes van triar o medicina o farmàcia. I llavors, de les primeres dones titulades, la Dolors Aleu, va ser la primera ginecòloga de la ciutat de Barcelona i va trigar molt després a haver-ne més. I ja està. El tema del compromís social i aquesta vocació de fer per el servei dels altres, no? I això és el que hi ha. És el que hi ha. A veure, que estic buscant a veure la presentació de diapositives. Comença des de la primera, si me'n surto. Molt bé, ja ho tenim, això. Doncs jo us demano disculpes si pensàveu que veníeu a una... Ja començo demanant disculpes, ole jo. Si pensàveu que veníeu a una conferència seriosa i tal, jo la recerca que faig és recerca d'aquesta de Google i Wikipedia amb indicadors superbàsics, però no per això les dades són menys certes ni menys curioses. Mireu, l'enginy invisible és un projecte al qual porto dedicant-hi molts anys. La primera vegada que vaig fer aquesta conferència la vaig titular Dones com a ciència, com a tecnologia, dos punts,
una carrera de fons entre cometes. Llavors la vaig fer un dia a Girona i una noia se m'acosta i em diu, li he oferit als companys de la feina que vinguessin amb mi, quan han vist el títol han dit, ai, aquesta que dona ciència i tecnologia, això és una conferència per dones, no vinc pas. I quan la noia m'ho diu, dic, cap problema, no hi ha res que m'agradi més que un repte, aguanta'm el cubata. I li canvio el títol i poso l'enginy invisible. I ara venen homes, moltes vegades, perquè no saben a què venen. I sempre dic que faig la broma de que un dia la titularé així, la publicaré a xarxes, Gran Conferència Futbol i Tecnologia. I quan tingui la sala plena d'homes, tancaré, me'n passaré la clau, diré, ja us fotereu, que us parlaré de dones i tecnologia. Bromes a banda, espero que mínimament us agradi. Mireu, jo sóc aquesta que veieu en pantalla, professora de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, un nom llarg, però és el que passa quan deixes que els enginyers facin màrqueting, te fan coses d'aquestes. Sóc la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, la primera dona que ha hagut presidint la Societat Catalana de Tecnologia i també això m'ha suposat que alguna vegada m'entrevistessin només per això, perquè era la primera dona. Dic, com m'entrevisten? Perquè ho estic fent molt bé, no perquè sóc la primera, no? Però, bueno, aquelles coses. I sóc, bueno, tot això que tal, però a mi, mireu, m'agrada més presentar-me així. Jo sóc aquesta. Sóc professora de metal·lúrgia, professora de metalls, apassionada dels metalls, així de friqui sóc. De fet, algú dels de la sala m'ha vist alguna vegada enfundada amb la roba de forjadora. Sí, sí, jo sóc aquesta. Ai, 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 ha caigut bueno, no res que no tingui remei amb un cargol. Doncs jo sóc aquesta. Aquesta és la Guillermina Morales, ella és mestra forjadora i tots aquests que hi ha aquí darrere han vist Forjado a Fuego i s'ho han cregut, perquè és un programa que diu moltes mentides, us ho puc assegurar. Llavors, se vienen arriba i venen al taller de forja i diuen no, és que em vull fer una katana en un cap de setmana. Una katana en un cap de setmana. Clar, a la Guillermina i a mi ens da la risa, no? I llavors, ells se sorprenen de que la professora o la mestra forjadora sigui una dona i l'ajudanta sigui una altra. Nosaltres no ens sorprenem mai. La Maria era l'única dona en aquell taller i era una professora de l'Escola d'Art d'Eivissa i havia vingut només per fer aquell taller. Jo aquí vaig fer-me una reixa i me la vaig emportar cap a casa meva. Aquestes són les meves filles. I alguna vegada els hi havien preguntat, la teva mare pica ferro? La teva mare no fa coses normals? Clar, jo per ella sóc una mare normal, l'única que tenen. I quines coses normals fa una mare? Jo pregunto. Una mare normal què fa? I una d'elles em diu, la mare de no sé qui fa magdalenes. Aguanta'm el cubata. Em poso a fer magdalenes i faig aquest pastís que veieu aquí. Això és un pastís. Exacte. Sí, però si sóc capaç de fer-me una reixa per una finestra i sóc capaç de fer aquest pastís, vol dir que com a mínim puc intentar fer el que vulgui. I això ha estat una de les màximes de la meva vida. Com a mínim intenta-ho. I per intentar-ho me n'he sortit amb coses que moltes vegades m'havia dit, ui, això no te'n sortiràs. Bueno, jo ho provo. I quan ho he aconseguit he dit, ole, jo. Vale? Doncs me n'he sortit, per exemple, doncs, professor a la universitat, que em deien, professor a la universitat, científica. Però si ets una nena pobra, tu això no ho podràs fer. Metal·lúrgia no te'n sortirà. Senyoreta, vostè, això no és per vostè. Però m'ha entrat per aquí, m'ha sortit per aquí, bueno, doncs aquí estem, amb 30 anys d'experiència de professora, però bueno, ni tan mal. Doncs com sóc una persona normal, una mare normal, una àvia normal, aquesta és la meva neta, l'April, no em deixen treure la cara, però del peu no m'han dit res, per tant, us l'ensenyo. També m'agrada escriure novel·les i tradueixo llibres i escric poesia, que me'n vaig de festa, aquesta soc jo de juerga, i tinc uns pares que us he de dir que els meus pares, pobres, els trec a totes les conferències que faig. Els meus pares no tenen estudis, llavors jo els explico coses que faig i miren, però no m'entenen. Però no passa res, tota la vida han estat tan contents del que jo he fet. El meu pare alguna vegada m'havia dit, científica, hi ha alguna cosa més normal, tornem amb la normalitat. No és que no ha pensat mai que jo no fos capaç de fer coses, compte, però ell el que es plantejava és que jo fes alguna cosa que ell pogués explicar. I si jo era científica i era metal·lúrgica, se li feia complicat. Jo m'he trobat al meu pare que alguna vegada algú li hagi preguntat, escolta, la teva filla què fa? I ell ho resum ràpid, habla mucho, que tampoc és mentida. I m'han passat coses molt maques, doncs, jo us ensenyo els meus tresors, aquests dibuixos. Per mi són els meus tresors. Diuen, carai, quina megalomania, no?
És que jo, que sóc molt torpe amb el tema artístic, valoro moltíssim que algú que té traça i que té capacitat per fer coses artístiques dediqui una mica del seu temps i consideri que jo o les meves filles podem ser l'objecte, no? Llavors, atresoro els dibuixos que m'han fet. Aquest me'l va fer Yolanda de la Ipanda en un directe d'Instagram. Aquest me'l va fer Raquel Berrefín, que és l'autora dels llibres de la Clara Grima. Aquest me'l va fer Noemí Villamuza i aquest me'l va fer Sandra Uve, l'autora de Supermujeres, Superinventores, i la tresoro. I aquesta imatge d'aquí, permeteu-me que us la comparteixi, és d'un moment molt important per mi. Aquests joves són d'un institut de Ciutadella, l'Institut Àngels Cardona, i jo vaig anar a visitar-los quan feien l'ESO per parlar-vos de què tan interessant és la tecnologia, què tan bon futur poden tenir si s'hi dediquen. Bueno, doncs ho van creure. I se'n van anar tots en bloc a fer el batxillerat tecnològic. I a l'institut va dir, carai, quanta gent, no? Perquè és un batxillerat molt minoritari, i de cop quantes noies. Doncs aquests joves van dir que s'havien dedicat o s'havien animat a triar això perquè d'alguna manera jo els havia animat, els havia encoratjat a fer-ho. I van demanar permís al centre perquè el laboratori de tecnologia es digués Laboratori Núria Salam. Per tant, us comparteixo que tinc un laboratori de tecnologia, un institut públic de Ciutadella, que si tot va bé aquest dijous que ve hi vaig a inaugurar-lo en persona, que no l'he vist mai, però de debò que va ser una trucada de les més emocionants que he rebut mai. És un reconeixement molt gran per mi tenir un laboratori de tecnologia en l'institut. I ara sóc professora a l'escola d'enginyeria més gran del territori. Què tal? A la quarta escola d'enginyeria més gran d'Espanya. Això, la nena pobra que no podia fer coses, eh? I ara sóc professora aquí. Jo us convido, que un dia, si voleu, feu una excursió, veniu a Terrassa i, si us animeu, feu-m'ho saber, perquè tinc aquella clau que obre totes les portes. Tenim 44.000 metres quadrats d'escola. Vale? 44.000 metres quadrats. Tinc un tour dissenyat per uns quants laboratoris que dura hora i mitja. 4.500 passes, ho tinc mesurat. Vale? Mira que t'agafarem la paraula. Sí, no, ho dic en sèrio, ho dic en sèrio. Veniu, perquè vaig començar a organitzar aquest tour, vaig seleccionar uns quants espais i ho tinc 4.500 passes i ja està. Llavors, en una hora i mitja, en una hora si ens afanyem, el fem. I llavors tenim un edifici històric que té 121 anys, aquest altre aquest l'any té 60 anys, aquesta pista poliesportiva, que som molt creatius, li hem posat una reixa, una xarxa per damunt, que no es veu gaire a la foto, però és el laboratori de drons. Clar, és una pista homologada per fer volar drons. Llavors, els nostres nanos, aquí fem 10 graus d'enginyeria aeroespacial, en fem dos, del de vehicles aeroespacials i el de tecnologies aeroespacials, 7 graus de l'àmbit industrial i un grau d'audiovisuals. Escolteu, jo veig aquesta foto i dic, uala, jo sóc profe aquí. És que és molt fort, perquè jo no m'ho hagués pensat mai quan era petita, us ho puc assegurar. Encara me'n recordo la meva mestra de ciències, la senyorita Raconet, que em deia, Salan, mai no farem res de profit de tu. Ho va encertar clarament. Però, clar, jo també imagino que és que jo era terrible, era un belluguet i xarlatana, ja us podeu imaginar, si sóc així ara, doncs, amb 10 anys jo havia de ser terrible, però la pobra dona. I això que està aquí, clar, borrós és el que no és l'escola, això que està aquí, estava en obres quan van fer la foto, ara mateix té uns edificis i aquí hi ha una plaça. Aquesta plaça es diu Hedy Lamarr. És la plaça Hedy Lamarr, que només hi ha dues localitats a tot el món que tenen un carrer o una plaça a nom de Hedy Lamarr, que us faig spoiler, que la parlaré d'ella després, és la dona gràcies a la qual tenim wifi, Bluetooth i GPS. I va ser també un moment d'aquests de gran creativitat per part nostra aconseguir que la plaça us digués Hedy Lamarr. Després us ho explico. I m'he dedicat tota la vida a fer classes d'enginyeria. Tota la vida. Enginyeria vol dir solucionar problemes amb enginy. No vol dir fer cotxes ni coets. Això és la interpretació que pot fer qualsevol. Però enginyeria és solucionar qualsevol problema amb enginy. El que cal és aquesta capacitat de veure un problema i, a partir d'aquí, buscar la millor solució, la més creativa, la més econòmica, la més flexible, la més internacional. I, home, una miqueta de formació científica i tecnològica ajuda. Però creieu-me que sense aquest esperit de volem canviar el món, no faríem enginyeria, no faríem res de tecnologia. I aquest segle XXI, que li dic al jovent quan parlo amb ell, és el seu segle. És el segle, vull dir, jo em jubilo d'aquí a poc. Però el jovent, els que tenim ara al col·le,
viuran tota la seva plenitud de vida al segle XXI, que és el segle de la ciència i de la tecnologia, no ens equivoquem. Doncs jo els dic que aquestes són les habilitats que cal, no cal res més. I en aquestes habilitats no diu el lloc que hagis de ser una persona especial, ni més alta, ni més baixa, ni més rossa, ni més morena, ni home, ni dona. Però en algun moment algú diu la tonteria de que això no és apte per dones, i tot i que serà la tonteria més grossa que hauré sentit mai, bueno, una de les més grosses, Déu-n'hi-do, del que s'arriba a sentir. Doncs la realitat és que moltes noies s'ho van creure i van decidir dedicar-se a una altra cosa i ens hem perdut el seu talent. Així doncs, si jo ara us preguntés, digueu-me el nom d'algú que ha revolucionat el món des de l'àmbit dels invents. Da Vinci surt sempre. Clar, jo quan pregunto, digueu-me què va inventar Da Vinci. Silencio. Perquè Da Vinci, a l'època que va viure, pobre home, no podia construir res. Perquè què hi havia? Cuir, paper, fusta, una mica de ferro, pedra i para de comptar. Va deixar plànols fantàstics perquè va ser un avançat al seu temps. Però construir com a tal no va fer gaire cosa. M'explico. Ara, no li negaré el mèrit de que era un gran inventor, i tothom el coneix, fins i tot ma mare, que no té estudis, sap que Da Vinci era un gran inventor. Si jo us preguntés a algú que va revolucionar el món des de la ciència, amb facilitat a Einstein, sortiria. Aquest any se'n fan 100 anys que va venir. Va estar per diferents localitats fent conferències. Ningú en tenia res del que deia. Exacte, aquest és el punt. La gent aplaudia. Mira, a l'avi del meu home era en aquell temps estudiant a la Universitat de Saragossa, estava estudiant química, i li va enganxar l'any 23 estudiant. I diu, va venir Einstein, es va posar allà, va començar a guarrifar pintar pissarres, darrere hi havia un bidell que posava vernís i protegia, i portava una altra pissarra. Diu, no vam entendre res del que deia, però tothom va aplaudir i tothom va dir que interessant. Clar, allí diràs tu, no entens res. Llavors, jo he estudiat la teoria de la relativitat perquè em van obligar, però vaig aprendre les tres fórmules a resoldre i ja, però no em pregunteu coses, és que no entenc res, però bueno, és igual. No li trauré el mèrit de que el senyor va fer un desenvolupament d'una gran teoria i ja està, tot i que, torno a dir, no he conegut gaires persones que em diguin si jo te l'explico. Vale? Doncs Einstein, el científic, el gran científic, guanyador d'un premi Nobel, que surt a tots els llibres i que és conegut. I si penséssim en algú que ha revolucionat l'arquitectura, Gaudí sortiria sense cap mena de dubte. Tots aquests noms, aquests tres noms, i que torno a dir que jo puc fer una mica de guassa, però en cap moment vull frivolitzar de la seva gran tasca, són coneguts i més enllà d'això són reconeguts. És a dir, si busquéssim el seu nom a Google, veieu, amb facilitat surten milions de vegades. M'explico. Quan tu poses un cercador al nom d'algú, com veieu aquí Einstein, aquí dalt, sota surt aproximadament quantes vegades surt aquest nom en les cerques que s'han fet a internet en 0,58 segons. Això vol dir que arreu del món, el mateix dia que jo estava teclejant Einstein, estaven fent el mateix que jo. I ho fan tantíssimes persones, o surt tantíssimes vegades, perquè és un personatge molt conegut i molt reconegut. Per tant, decideixo que l'indicador de visibilitat per mi serà aquest. Posar el nom a Google i veure quina és la xifra que surt aquí sota, d'acord? M'entretinc a buscar, i tots heu vist milions, eh? Milions, 132, 80 i 10 milions i mig. M'entretinc a buscar els noms d'inventors que surten als llibres de text de la nostra canalla, que és quan van a escola, que surten personatges que han inventat coses. Surt Gutenberg, amb la impremta. Quants anys fa que no se'n fan impremtes? Però Gutenberg segueix sortint, eh? Segueix sortint. Surt Franklin amb el parallamps, un gran invent. Surt Volta, que va trobar la manera d'emmagatzemar energia en forma de bateries i piles. Surten molts més. He agafat aquests tres, que podia haver agafat molts més. Novament, utilitzo l'indicador. I, novament, em trobo milions, milions, milions d'entrades. Molt bé. Això vol dir, és la evidència de que són personatges reconeguts. Sí? Més enllà de ser coneguts, aquest matís, reconeguts. Però el que jo no em trobo són noms de dones. Quan jo era nena, a casa dels meus pares hi havia una enciclopèdia, que era un totxo així. En aquella enciclopèdia que jo em vaig llegir,
des del començament fins al final, només va sortir un nom de dona de ciència, Marie Curie. Marie Curie. Amb 10 anys jo vaig arribar a pensar que jo seria la segona científica de la humanitat. Podeu riure, però en aquell moment poseu-vos a la meva pell. No tenia més informació, ni havia internet, ni ningú a casa meva em va dir no, dona, que n'hi ha més. Per tant, el neguit que pots tenir com criatura pensant que quina responsabilitat més gran és un neguit important. Inventores, clar, inventores, no em vaig trobar mai cap. Llavors, jo que tenia idees de crear coses i tenia idees de fer muntatges i coses i tal, pensava, estaré malament del cap. A més, jo sóc de Sant Boi de Llobregat, jo tenia el balneari aquest a prop de casa, aquest on tanquen la gent amb una camisa d'aquestes mares. La tenia a prop de casa, vull dir, per tant, vigila que dius, no? Clar, si jo no trobo cap nom de cap inventora als llibres, puc pensar dues coses, o és que ruques les dones abans que jo, que no podia ser, o que rara que sóc jo, no? Fins que un dia dic, no pot ser, segur que anem de bé, però el que ha de passar és que no les han posat. I això em dona molta tranquil·litat. I a partir d'aquí és quan dic, en algun moment començaràs a buscar. Clar, quan arriba a internet i la possibilitat de fer cerques, per mi és fantàstic. Perquè a base de llibres, si no hi ha llibres a prop teu que parlin de dones científiques, segueixes sense conèixer-les, perquè no tens accés a més fons. A partir d'aquí, començo a buscar dones, a partir de l'any 2000, us he de dir, l'any 2000 és l'any que se celebra el primer congrés internacional, perdó, primer congreso nacional de la mujer i la ingenieria, que es fa a Terrassa, jo vaig ser secretària d'aquell congrés, i a partir d'aquell any és quan començo a buscar seriosament noms de dones. I em trobo molts. Ara, en aquests moments, tinc identificat uns 7.500 noms d'inventores. I això comptant només als accessos que he pogut tenir si jo conec el llenguatge, eh? Perquè si estan en àrab, en rus, en xinès, m'ho perdo. M'ho perdo perquè no entenc i no sé quin traductor he d'utilitzar. No sé distingir entre xinès, malasso i coreà. I llavors complica molt. Però fins on he pogut saber, tinc 7.500 noms de dones localitzats. Trobo el nom de Maria la Jueva, la primera dona alquimista de la història. No surt a cap llibre de text. A aquesta dona li devem, entre d'altres coses, el bany Maria. El bany Maria el coneix tothom. Tots els nens han vist Masterchef o han vist a casa algú que feia un flam. Els que ens agrada el metall sabem que el bany Maria és un bany d'escalfament indirecte i que per trempar una espasa o una peça llarga s'ha de fer en un bany isotern, perquè si el poses amb aigua, però no un bany d'aigua, com surt a les pel·lis que posen, tu poses una espasa en un bany d'aigua i queda així l'espasa. Vale? Llavors s'ha de buscar un bany isotern de sals foses o el que sigui. Llavors, la idea d'aquesta senyora de posar un recipient i que per temperatura que tingués el foc, a dintre del recipient no hi havia més de 100 graus, és a dir, mantenir una temperatura constant, és brillant aquesta idea. El bany Maria rep el nom de la seva inventora, Maria la Jueva, per això es diu bany Maria. Si el bany Maria l'hagués inventat un tio, es diria bany Manolo. Això és així. Vale? Doncs el bany Maria rep el nom de la seva inventora, però Maria no surt a cap llibre de text. I quan faig cerca de la seva visibilitat, té 29.000 entrades a Google. Us he de dir, les captures de pantalla que us mostro són totes del mateix dia. No són d'avui, però són totes del mateix dia. D'acord? I no estan, no són dades manipulades. No, són la captura de pantalla tal com surt. Hipàtia. Hipàtia la coneixem ara, però perquè va haver la pel·li d'Àgora, de l'Amenàbar. Abans de la pel·li de l'Amenàbar, no se sabia si Hipàtia era un nom d'home, dona o cosa. Vale? Hipàtia, la primera dona matemàtica i astrònoma de la història. Home, vosaltres que sou d'Astrobanyoles, vosaltres sí que la coneixeu, però jo no. Jo no l'havia conegut mai. Va contradir, com sabeu, a Ptolomeu, que Ptolomeu tossut que el centre de l'univers era la Terra, i ella diu que no, que és el Sol. Hipàtia va cometre, no diré que errors, però sí va mostrar desobediència en diverses ocasions. Una contradient a Ptolomeu, que això era insolent, i l'altra és anar a un àgora. Un àgora era un espai semblant al que tenim aquí, persones que escolten una persona que parla.
permetent que faci un matís. Eren homes escoltant un home que parli. I ella, una noia, va als àgores a parlar. I això li costa la vida. Però no només la vida, sinó la invisibilitat. La inventora de l'astrolabi no surt a cap llibre de text. És poc coneguda i mireu la visibilitat que tenia el dia que vaig fer aquesta captura de pantalla. Ara potser en té alguna mica més, però estem remenant unes xifres molt llunyanes al milió. Hildegard de Bingen, va, digueu-me que la coneixeu. Què va ser que no? Oh, que bé, oh, que bé. Mira, jo et diria que m'havia trobat alguna vegada que he anat a alguna escola religiosa que surt alguna monja i diu, ui, Santa Hildegard, i dic, mira, veus que bé? Veus que bé? I, o que em diuen, ah, sí, aquesta jo la conec per musicòloga. Hildegard de Bingen, jo us he de dir que és com la Da Vinci femenina, feia de tot. Era escriptora, poetessa, filòsofa, compositora musical, farmacèutica, metgessa. Ella ens va deixar descrits infinitat de remeis perquè era gran coneixedora dels plantes, minerals i dissenyava remeis. Llavors, alguns dels remeis que ella dissenyava, la barreja d'àrnica, calèndula i alcanfor, ara la comprem amb un pot lila que es diu Fisiocrem. Vale? Però ella havia dissenyat remeis com aquest, sí? Un dels remeis més bons és la cervesa tal com la coneixem ara. No, ella no va inventar la cervesa existia d'abans. Els egipcis ja prenien cervesa. De fet, hi havia cerveses que es prenien amb cullera. I a l'edat mitjana, el que ella va veure és que hi havia famílies que l'únic aliment nutritiu que tenien era el fermentat de cereal, que és relativament barat i fàcil de fer, però que caducava amb molta facilitat. Llavors, el que ella va proposar és, si afegiu llúpol a aquest fermentat de cereal, agafa un gust amargant, però durarà molt més temps. Per tant, gràcies a la proposta de Hildegard de Bingen, moltes famílies van poder tenir la barrica de cervesa que la preparaven al setembre i els hi durava tot l'hivern. Hi havia famílies que era l'únic aliment que tenien i la prenien nens, adults i persones grans. Per tant, aquesta proposta de Hildegard va contribuir a que moltes famílies no morissin de fam a l'edat mitjana. Però la dam encara no li ha fet una línia de cervesa. Sí que hi ha una, crec que és la Mau que va fer la cervesa Hildegarda i alguna marca alemana, en sèrio. Però i a l'edat mitjana, quan ella va viure aquesta imatge tan bucòlica que veieu aquí, era el final d'una dona xarlatana i sabionda. Una dona com jo hagués acabat a la foguera. Però vamos, en zero coma, eh? Zero coma, protestona, xarlatana i sabionda, a la foguera vas. I ella, doncs, hagués acabat a la foguera i per evitar la foguera es va fer monja. I així trobem a la història moltes dones sàvies que eren monges. No perquè el convent les faci sàvies, sinó perquè el convent les protegeix de la seva saviesa. I sabeu que la vida en un convent no és una vida fàcil, és una vida d'austeritat i de pobresa. Els homes savis no tenien per què ser monjos. Ella es va fer abadessa, va ser abadessa del convent benedictí de Disibodenberg i des de la seva posició com a abadessa va poder tenir accés, va poder prendre decisions i participar en la vida social i política de la seva regió, però a canvi de no tenir vida personal ni família ni res. Eh? Doncs Hildegard de Bingen no surt a cap llibre de text i la visibilitat que té, encara es manté lluny d'un milió. 200.000 entrades. Les meves tres pioneres amb prou feines arriben a un quart de milió. Ni una vegada he trobat un llibre el nom de Josephine Cochrane, la dona que va inventar el rentavaixelles industrial. Si algú de la sala o dels que esteu a casa es pensa que ella va fer aquest invent per no fregar plats, esteu errats. Josephine Cochrane era la neta de l'inventor de la màquina de vapor, Wyatt. I llavors, el seu avi, amb el seu descobriment, amb el seu invent, havia guanyat molts diners. Ella era rica, ella era rica. Ella no fregava plats, tenia servei. El que ella va veure és que un plat mal fregat té restes que són bacteris. I si en un plat amb bacteris poses nou aliment, l'aliment queda contaminat. I si tu et menges menjar amb bacteris, tenim algun metge a la sala que ens pot dir que podem passar una estona molt xunga.
En el millor dels casos, unes cagarrines, i en el pitjor dels casos, un quadre sèptic i triquitri, perquè en aquesta època encara no hi havia penicilina. Per tant, l'invent de Josephine Cochrane pren una altra rellevància. De cop aquest invent industrial, que ella el va dissenyar, el va patentar i va construir el primer amb les seves mans, en tant que encara no s'havia inventat l'acer inoxidable. L'acer inoxidable és de 1914. Per tant, en aquesta època, la part interior d'aquest rentavaixelles eren plaques de vidre. Va ser molt creativa. Aquest invent ràpidament va ser adoptat per hospitals, per escoles, per hostaleria. Es va estendre ràpidament per tot els Estats Units i quan va arribar a Europa, la reina Victòria Eugènia li va donar una medalla dient, menys mal. No va conèixer Josephine Cochrane el rentavaixelles domèstic, això és molt modern. I és tan important el rentavaixelles que cap establiment d'hostaleria et pot donar res en un plat o en una tassa si no tenen rentavaixelles. Està prohibit fregar plats a mà en hostaleria. Si no tenen rentavaixelles, demanes un entrepà i te l'emboliquen en paper. I te'l donen. Si tenen rentavaixelles, te'l poden posar en un plat. A casa podeu fer el que vulgueu. El rentavaixelles haurà salvat molts mals de panxa, però Josephine Cochrane no surt a cap llibre de text i no arriba a 400.000 les entrades. Tampoc surt enlloc Mary Anderson, la grangera que va connectar unes escobilles al motor de la seva furgoneta. I així, mentre anava circulant, li anava netejant el parabrises. I per tal de que ningú tingui cap mena de dubte de que va ser ella, aquest és el document de patent. I si algú té interès, me les demana, que tinc les patents d'aquestes senyores, us diré d'on les podeu descarregar, que les tenim localitzades. La patent de Mary Anderson, M. Anderson, estava camuflada. Les patents... Aquí a Espanya les dones no patentaven res, per començar, perquè entraven a l'oficina de patent i anda bonita, vuelve-te a casa, ¿vale? Això per començar. Però als Estats Units, que sí que podien... Sí, bueno, clar, ¿dónde vas, neni? ¿Dónde vas? Però als Estats Units podien patentar. El que passa que els marits o els pares o els germans tenien drets per reclamar els beneficis econòmics. Sí que podien patentar, però podien perdre amb molta facilitat el dret als beneficis de l'explotació econòmica. Llavors, el que feien les dones era camuflar les patents. Posaven inicials, posaven el nom de soltera. Això us ho explico perquè no us imagineu quan et dedic, decideixes ser investigadora d'aquest àmbit, la feinada que suposa localitzar aquestes patents. Perquè has de llegir-te el document i veure si al final a les especificacions acaba sortint el nom i dir, ah, és aquesta, per fi. La més complexa que m'he trobat mai és la de la dona que va patentar el circuit tancat de càmera, el circuit de cabra de seguretat, que era una dona de Harlem que es deia Mary Brittain von Braun. Quatre paraules. Tres inicials i la última, Braun. Per encontrar-la. M'explico, va costar molt aquesta. I ella va patentar M. Anderson. I quan vaig buscar si era molt coneguda, bueno, vaig utilitzar el cercador de Google, quan poso Mary Anderson em surten 194 milions d'entrades. Quedo flipant. Em trenca totalment la meva línia, vale, el meu argument. Però de cop dic, un moment, no pot ser que tingui tantes entrades si jo no he sentit a parlar mai d'ella. I llavors caic. Mary Anderson és com Joan Pérez. És un nom tan comú. Llavors, vaig buscar les entrades corresponents a la inventora, 60.000. Clar, perquè és un invent pràcticament desconegut, oi? No n'havíeu sentit a parlar mai, ja m'imaginava. Viu la Louise Henry. Aquesta m'han dit que no me la posen als llibres perquè el nom és complexa. Clar, perquè Shakespeare és fàcil de narices. Vull dir, és que tela, tela. Bueno, doncs viu la Louise Henry, coneguda com Lady Edison, però a diferència d'Edison, tots els invents eren seus de debò, va arribar a dissenyar 110 invents, dels quals 49 els va poder patentar legalment. Era una dona sinestèsica. Llavors, ella tenia una percepció de la realitat molt diferent. Les coses se li movien davant. Llavors, aquesta creativitat li va permetre plasmar en paper coses que ella ràpidament veia, mecanismes, i així tenim 110 invents. Només us en esmentaré 4 o 5. El congelador, la seva primera patent, el congelador, 1911. El gelat, els nebots volien gelat. Llavors el gelat es feia
agafant gel picat i dintre del gel picat posaves un recipient i nata, baties la nata i quedava presa. Llavors, ell el que va fer és agafar un recipient metàl·lic, connectar-lo a un compressor i així quan el compressor alliberava gas, baixava la temperatura i així tenia un congelador. És el mateix sistema dels congeladors que tenim a casa. 1911. 3 anys després, una altra dona, que es diu Florence Parpart, patentarà la nevera elèctrica. I a partir de 1920 tenim neveres en congelador. Però això no surt a cap llibre, perquè, clar, és un invent domèstic. Ah, clar, i com que és domèstic? M'estic enfadant, eh? Ella patentarà més endavant l'obrellaunes de seguretat. I m'encanta tenir aquest auditori, que sou així com més vintage, perquè vosaltres aquest obrellaunes l'heu vist. Clar, que si jo davant tinc nens, els he d'explicar com funciona això, perquè són de la generació obre fàcil, eh? Però vosaltres aquest obrellaunes, no m'enganyeu, que l'heu vist. L'heu vist, eh? I sabíeu que obria molt bé i que les llaunes quedaven amb una vora neta, a diferència dels que hi havia abans, que eren aquella mena d'ungla que deixaven les tapes plenes de mossegades i la gent es destrossava les mans. Per tant, això es va patentar com obrellaunes de seguretat. Aquesta senyora va patentar el paraigües plegable. La primera fàbrica de paraigües plegable que es va fer al món es va fer als Estats Units i la va fer ella. I el linotipo o protògraf, que és això que veieu aquí, aquest catxarro, una impremta permet fer un llibre d'un en un. El protògraf o linotipo permetia fer de 5 en 5 o de 10 en 10. Això va abaratir molt el cost dels llibres i va permetre que un llibre no fos un article tan de luxe. Per tant, d'alguna manera va contribuir a que la societat pogués tenir accés als llibres. Va inventar el clip de paper, la bossa de zip, la màquina de cosir de doble carrete, les nines que tancaven els ulls, i ara em direu, ho vaig inventar. Us explico, les nines s'utilitzaven perquè els nens perdessin la por a dormir. Però si una nina té la cara de porcellana, amb aquella cara terrorífica que tenien les nines de porcellana i els ulls oberts totalment, tu ets un nen, una nena, te'n vas al llit amb aquella nina i quan et despertes obres els ulls i et trobes la nina. Sí? Va acabar-te una taquicàrdia, no? Doncs cada cop la nina tanqués els ulls amb tu, la recostes, la nina tanca els ulls i quan t'obres els ulls et trobes una cara amb els ulls tancats. I quan us aixequeu, la nina i tu, obriu els... Aquelles nines eren terapèutiques. Eren terapèutiques les nines que tancaven i obrien els ulls. I ella va ser la dona que va inventar i patentar el mecanisme de les nines que tancaven els ulls. Torno a dir, 110 invents, 49 patentats. Estaríem fins demà només amb els invents de la Viola Louise Henry. No surt a cap llibre de text. És desconeguda i tenia 415.000 entrades el dia que faig la captura de pantalla. Vale? Però un fill del 2006 no va estar en algun cop de la fama. Ah, bueno. Clar, bueno. I va ser la primera, que van posar. Això del Hall de la Fama també un altre dia en parlem, si voleu. Ara sí, posen una cada any perquè queda bé. Perquè queda bé. Sí. Perquè queda bé. Però d'aquestes han dit barbaritats, d'aquestes dones han dit barbaritats. Hedy Lamarr, que ja us he fet spoiler abans, l'actriu de Hollywood, perquè és del que es coneix d'ella. Hedy Lamarr neix a Àustria. El seu nom era Eva Marie Hedwig Kiesler. Ella des de petita muntava i desmuntava coses, era creativa i volia ser enginyer. El seu pare treballa a la banca. No, no era banquer, era treballador de banca. Arreplega uns calerons i amb 16 anys l'envia a Alemanya a estudiar enginyeria. Quan està fent el segon, començant tercer de carrera aproximadament, portava un parell d'anys a la universitat, era molt jove, li proposen que faci una pel·lícula, Èxtasis. En aquella pel·lícula, el repte que li posen és que s'ha de despullar i ha de fingir un orgasme. La primera cosa no hi ha per tant i la segona us puc assegurar que tampoc és tan complicat. Però bé, ai, perdó, perdó, se m'ha escapat. Bé, doncs com sigui, amb tot això, quan la pel·lícula surt, follon, el rector la vol fer fora de la universitat, el papa la vol excomulgar, però escàndalo, té 10 pares de narices. Llavors la jove es troba amb un follon que no sap manegar perquè és que és molt jove. I en aquestes condicions coneix a un senyor alemany, amic dels nazis,
productor de cinema milionari que li diu casa't amb mi i jo et trauré d'aquest folló on tinc advocats i diners i tal i seré el teu mànager. Bueno, doncs ella accepta l'oferta paternal d'aquell senyor i s'equivoca molt. Serà un dels dos grans errors de la seva vida. Perquè una vegada casada amb aquest senyor, ell és el propietari de la seva vida. I si ell diu, no surts de casa, ella no pot sortir de casa. Per tant, el marit li prohibirà ni que estudiï, ni que faci més pel·lícules, ni res. El marit es dedica a organitzar festes per presumir de mireu que guapa és la meva dona. I ella estarà legalment segrestada pel seu marit. El marit és ric, ella no li falta de res, però no té llibertat. El marit rep habitualment les visites dels militars nazis, perquè el marit esponsoritza alguna de les activitats d'aquells militars. I ella escolta per darrere de la porta i sent repetidament la frase «Ens espien, ens han punxat la línia». Quantes vegades hem sentit aquesta frase en una pel·lícula? «Ens han punxat la línia». Clar, ella escolta i diu «Si feu servir cable, malament, perquè el cable és fàcilment violable». Però si feu servir radiofreqüència, que és el que es feia servir també, utilitzaven dos o tres freqüències que eren ràpidament interceptables. Llavors, ella sap de física i sap de música. Ella sap que quan toques un violí hi ha determinades notes que provoquen que el violí del costat, encara que tu no el toquis, soni sol, perquè la corda vibra per ressonància. És a dir, la freqüència d'aquella nota provoca que la corda per ressonància soni sola. Amb aquesta idea, amb un piano, ella localitza quines freqüències provoquen la ressonància amb un altre piano. Aquestes freqüències localitzades permeten eixamplar l'espectre de freqüències que s'utilitza. Aquesta és la seva idea. Spread spectrum, l'eixamplament d'espectre de banda. Escaparà d'aquell marit d'una manera creativa, aprofitant una festa, posa la seva roba una minyona i li diu, tu no parles amb ningú, tu pulula. I mentre la gent la va veient, la minyona vestida amb la seva roba, ella vestida de minyona s'escapolirà en el maleter d'un cotxe, arribarà d'Alemanya a Londres, allà amb l'ajut del Howard Hughes, està ahí Podoler, aconseguirà un passatge de vaixell al Normandia. Al Normandia hi ha el Louis Mayer, el de la Metro Golden Mayer. Ella se'l camela i quan arriba a Estats Units ja té un contracte per Hollywood. A Louis Mayer només li demana que es canviï el nom perquè no vol que l'associïn a la pel·lícula Èxtasis. Perdó. Doncs, quan arribarà a Estats Units, serà l'actriu de Hollywood, l'actriu més demandada per les pel·lícules de l'època, l'actriu més famosa durant diverses dècades, candidata a l'Oscar en diverses ocasions, i allà cometrà el segon gran error de la seva vida, que és refusar ser la protagonista de Lo que el viento se llevó, que li van oferir amb ella. Amb els diners que guanya com a actriu de Hollywood, obre una oficina de patents i allà patentarà això que veieu aquí. Aquest document és el document... Moltes gràcies. El document que l'any... Tenim... Ah, vale, perfecte. Doncs aquest document que veieu aquí explica com es poden alternar fàcilment les freqüències. M'explico. La idea és, ja que hem localitzat moltes freqüències que podrien permetre establir una ressonància, si les alternem prou ràpidament perquè no ens les puguin interceptar, aquí és on entra l'element de seguretat. I la clau és una melodia. La melodia secreta, aquesta idea brillant, és el que ella recull en aquest document de patent de 1941, patentat per ella i el George Antwil, el músic, amb el nom de The Secret System of Communication. Aquesta patent, el govern americà se l'apropia. Ella no la va poder explotar mai, perquè els americans li van dir, ens la quedem. Això sí, a canvi, et garantim que el teu marit alemany no arribarà mai a tu. Llavors, s'ha dit que ella era una espia. Ella no va ser espia. El que sí que va dir és, utilitzeu-la sobretot perquè els alemans no arribin aquí. I gràcies a aquesta patent es va poder espiar de debò els alemans que no van poder escampar-se més i aquí va acabar, d'alguna manera,
la seva ona expansiva, per dir-ho així, no? Llavors han dit que ella era una espia. Ella no va espiar mai a ningú. Ella va fer aquest document. The Secret System of Communication. Aquest document que veieu aquí, gràcies al qual tenim avui Wi-Fi, Bluetooth i GPS. Què tal? Però la meva filla gran, que és enginyera de telecomunicacions, no va sentir parlar mai de Hedy Lamarr. La seva carrera no tindria sentit sense aquest document. Però jo li vaig explicar qui era Hedy Lamarr. Quantes entrades té a Google? 484.000 el dia que vaig fer la captura. I quantes són per cinema? Bueno, mira que posa. Actriu, productora, inventora. Us he de dir que hem aconseguit canviar la Viquipèdia. Ara surt primer com a inventora i després com a actriu. De fet, el dia 9 de novembre se celebra internacionalment el Dia dels Inventors en honor a Hedy Lamarr. I la Setmana de la Ciència se celebra la segona setmana de novembre perquè coincideixi amb aquesta data. Però això vol dir el push de moltes comunitats de dones científiques i de dones investigadores. He de dir que una de les persones que més ha contribuït ha estat la Susan Sarandon, l'actriu, que va promoure el documental Bombshell, que us animo molt a que el veieu, que és una història de la seva vida. Hedy Lamarr va ser una incompresa, perquè a més tot el que esperaven i volien d'ella és que fos guapa. Llavors això li va suposar un trasbals gran, perquè ella deia, és que jo sóc guapa, però és que sóc llesta. I aquesta part no li importava a ningú. Quan us he dit abans que a Terrassa tenim una plaça davant de l'escola que té el nom de la Hedy Lamarr, jo rebo un dia una trucada de l'Ajuntament, una tècnica de l'Ajuntament, dient, mira, Núria, que estan buscant un nom per la plaça d'aquí davant, havien pensat en una dona científica. Dic, no, científica no, la Hedy Lamarr. Home, que... I aquesta dona que amb tot... estàvem al final de la pandèmia i ja començàvem a jugar si mascareta sí, si mascareta no. Dic, no, home, no. Hedy Lamarr a la tècnica li sembla fantàstic i dos dies després em truca i em diu, no serà tan fàcil, diu, perquè els polítics diuen que han de triar ells el nom. Que no pot ser que el diguis tu. Jo parlava en nom de l'escola. I cap problema. Mira, si et sembla, et facilito un llistat i que triïn. Em sembla fantàstic. Els vaig proporcionar un llistat de 10. 8 impronunciables. A l'altra, Maria la Jueva. A veure quin ajuntament té pebrots de posar una plaça a nom de Maria la Jueva con la que està caiendo. I l'altra, Hedy Lamarr. I així, democràticament, els polítics de Terrassa van triar Hedy Lamarr. Veus que bé? Veus que bé? Clar, home, sí, és que tot és així de... Hedy Lamarr. Ah. Hedy Lamarr va ser el nom americà. El nom original era Eva Marie Hedwig Kiesler. En Alemanya era Eva Marie Hedwig Kiesler. Després va tenir el nom del marit, que no el vull dir, perquè com que el fill viu per aquí, doncs vivió a Sitges, o fins on sabia jo, i per si de cas... No. Sí, segurament que ho trobareu, però ho trobareu vosaltres, no us ho diré jo. Vale? I després ella es va casar, de fet, a la patent es surt... Mireu, el nom que surt aquí era Markey, que era del primer marit americà que va tenir. Perquè ella, quan va veure que el marit alemany volia enviar gent per segrestar-la, perquè la considerava la seva propietat, i dit pel fill d'aquest senyor, mi papà nunca aceptó que esta se le escapó. O sea, mi papà se casó con quien quiso y se separó de quien quiso, pero esta se le escapó. Sí? I no superó que esta se le escapó. Dit pel fill d'aquell senyor, s'ho prometo. Llavors, es va casar amb un senyor americà només per dir, ah, ara ja sóc propietat d'un altre. Que era el Markey. ¿Vale? Es va casar diverses vegades i ja està. I ja era el nom Kiesler, veus que surt aquí el Hedy. Hedy és l'abreviatura d'Eva Marie. Kiesler, sí? Tela. Això deien, que Hedy era el nom com carinyós d'Eva Marie. Doncs Hedy Lamarr va ser el nom que va tenir als Estats Units, que Hedy era aquest nom carinyós de família i Lamarr en honor a una actriu de cinema mut, que ella li tenia molta passió. Stephanie Kwolek, una química que rep l'encàrrec, ella treballa per DuPont, i rep l'encàrrec de fabricar una fibra que pugui, un polímer que pugui fer competència al nylon. El nylon és un polímer de gran resistència i ella decideix que ho farà intentant imitar el material més resistent del món. Sabeu quin és el material del que faríem el cable que aguantaria
el pes més gran? El fil d'aranya. El fil d'aranya. El fil d'aranya nosaltres el trenquem perquè és molt primet. Sí? Però si el fil d'aranya fos... Jo trobés un fil d'aranya del gruix d'aquest dit, amb aquest cable, amb aquesta corda, jo podria lligar 18 camions d'aquests tir carregats i els 18 camioneros a dintre i ho aixecaríem. El fil d'aranya és centenars de vegades més resistent que l'acer més bo. I ella no va aconseguir reproduir. Creieu-me que fa anys que s'està intentant reproduir el fil d'aranya al laboratori. Però reproduir una proteïna natural és complicat. La naturalesa és més sàvia del que ens pensem. I s'han fet molt bones imitacions. La millor és aquesta, el Kevlar. El Kevlar té una estructura molecular que permet que aquest polímer sigui fins a entre 5 i 10 vegades més resistent que l'acer, un acer d'alta resistència, dels HSLA, High Strength Low Alloy. Doncs el Kevlar, en forma de fils, pot ser tramat i aquesta roba no es talla. Tu agafes piruta i no et talles. Si tu portes un pantaló de Kevlar i caus rodolant d'una moto, si la roba no s'esparraca, tu no repeles el genoll. Els motoristes que cauen de la GP, porten Kevlar a sota del pantaló. Llavors, per això es poden trencar la cama, però no es destrossen la cama de la cremada. Sí? Si jo porto una armilla de Kevlar i m'arriba una bala, si la bala no fora de la roba, no fora de la meva panxa. En 10 anys el Kevlar va salvar més vides que la penicilina. Però Stephanie Kwolek no li van donar mai un Nobel. Sabeu la història dels Nobel? Els premis Nobel es donen a aquells treballs de recerca que proporcionen una millora de vida per a la humanitat. I els premis Nobel es creen per una iniciativa d'Alfred Nobel, un químic suec que quan era nen va viure el moment que el seu avi, remenant amb la nitroglicerina, que era l'explosió de l'època, doncs li explota, era molt inestable, li explota i perd una mà a l'avi. I ell de nen això l'impacta molt i decideix que de gran serà químic i trobarà la manera d'evitar que més persones tinguin aquesta dissort. Alfred Nobel patenta la dinamita, estabilitza la nitroglicerina amb terres rares, elements de gran pes atòmic, i patenta el cartutx de dinamita. La idea de Nobel era que amb aquest cartutx, que a més era molt barat i molt estable, tots els països tindrien facilitat per accedir-hi a la dinamita i explotarien els seus recursos naturals. El que no té or té pedres, el que no té pedres té un mineral i així s'acabaria la gana i les guerres. Vamos, lo petó, eh? Lo petó. Clar, una cosa és que ell tenia aquesta idea, després és que arriba l'ésser humà, que és meravellós i sorprendente, i... Jo tenia un jefe que deia que pots estar tota la vida matant tontos i sempre si t'escapa alguna cria. Doncs aquesta és una de les evidències. L'ésser humà va utilitzar la dinamita per una finalitat que en cap moment Alfred Nobel no va pensar mai. Llavors, hi ha un moment clau que és quan mor el germà d'Alfred Nobel i un periodista de París creu que el que ha mort és Alfred Nobel i escriu una crònica de El mercader de la mort és mort. Sí, Le marcheur de la mort est mort. Llavors, quan ell llegeix aquell article, li fa molta vergonya, perquè se n'adona que aquesta és la visió que té la humanitat d'ell, que ell s'està enriquint, perquè s'està enriquint. Per cada cartutx de dinamita que es ven, ell guanya uns calerons. I ell ha fet una fortuna immensa. Però ell no ho ha fet intencionadament, però el que està veient la humanitat és que ell s'està enriquint de la desgràcia del món. Llavors decideix que quan ell mori, el 80% del seu patrimoni sigui donat per fer una acadèmia que premiarà les fites de científics o de persones que en millora de la humanitat facin treballs en física, química, medicina, literatura i pau. I deixa escrit que, si volen, l'acadèmia pot crear algun altre premi, alguna altra modalitat de premi, si ho troben, i així, doncs, més endavant hi haurà el Premi Nobel d'Economia. Però que mai pot haver un Premi Nobel de Matemàtiques. Perquè la seva nòvia se li va escapar amb un matemàtic. Darrere de l'altruisme de l'ésser humà sempre hi ha la misèria.
I per això mai hi haurà un Premi Nobel de Matemàtiques. Doncs el primer Nobel de Matemàtiques es dona l'any 1901 i l'acadèmia li ofereix aquell Premi Nobel al científic del moment, Alfred, Pierre Curie, amb ell sol. Pierre Curie diu que sol no, que ell tot el que ha fet ho ha fet amb la seva dona i refusa el Premi Nobel. L'acadèmia dels Nobels li patina l'ojo, perquè què m'estàs dient? Que estàs refusant un Premi Nobel, això no ho tenia contemplat. I ràpidament ha de buscar una alternativa, i l'alternativa és Wilhelm Röntgen, el que va descobrir els rajos X, que rajos X és perquè no sabia què dimonis era, per això li va posar X, desconegut. Sí? Jo us animo a que busqueu, després la podem buscar, la primera imatge de rajos X. La primera imatge de rajos X és la mà d'una dona. I és la mà d'una dona perquè hi ha un anell de casada. Clar, jo busco aquella imatge en un altre context, vull dir, jo preparant una classe d'assajos no destructius, primera imatge per explicar als meus nanos allò, i quan la veig, qui era la dona de la foto? I un company meu de despatx diu, com saps que era una dona? Dic, que no veus la candela de propietat? Els homes no portaven. Era la mà de la seva dona. La dona de Wilhelm Röntgen, Anne Bertha Ludwig, era la seva col·laboradora. No tenia contracte perquè les dones no podien tenir contracte. Entrava pel soterrani, anava al laboratori, treballava amb el marit i marxava d'amagat. I el Premi Nobel li ofereixen a Röntgen i ell no esmenta la seva dona i la seva col·laboradora en cap moment durant el seu discurs. Al final, a Pierre Curie sabeu que li van donar el Nobel uns anys després, pocs anys després, però van diluir el nom de Marie Curie, perquè van donar el Nobel a tres persones. Va ser un Nobel ex aequo entre tres. Pierre Curie, Henri Becquerel, i l'últim nom era el de Marie Curie. I els van obligar a signar un contracte. La meitat de la dotació econòmica del Premi Nobel era per Henri Becquerel i l'altra meitat pel matrimoni Curie. Què tal? Però bueno, doncs, quantes dones han tingut un Premi Nobel en solitari en l'àmbit de ciències? En 122 anys. 3. Dedicar-se a fer recerca en gènere és un xollo, acabes de seguida. Clar, quan busques homes, hosti, te surten una tira, però d'on està? 3, ja està, hem acabat. És molt fàcil, això. Marie Curie, l'any 1911, que guanya el primer Nobel en solitari que guanyarà mai una dona, el Nobel de Química, ja vídua, sí? Després, l'any 1964, Dorothy Crowfoot guanyarà el Nobel de Física, i l'any 1983, Barbara McClintock, el de Medicina. Fin. Estem a 2023. Fin. Però bueno, això parlem un altre dia, que m'estic derivant. Stephanie Wolek va estar reivindicant tota la seva vida que mereixia un Premi Nobel, i se'l mereixia, pel que bla, però no li van donar mai. Li van oferir un Nobel ex aequo quan ella tenia 80 anys, i va dir que no, que ella el volia sola. I té, com veieu, 100.000 entrades a Google. Mireu, aquesta setmana s'ha dit que per fi ja podem anar amb transport públic sense mascareta. Per tant, oficialment ja estem sortint de la pandèmia. Ni un dia he sentit el nom de Letitia Montforguier, la infermera que va patentar la xeringa. Clar, perquè és un invent, oi? Desconegut, oi? No, que no s'ha fet servir gaire. 20.000 entrades a Google. Ni una vegada he sentit el nom de Catalín Caricó, la investigadora que l'any 80 va fer la primera vacuna no vírica. Sabeu que les vacunes són inserten en el cos el virus enfeblit perquè tu generis defenses, però hi ha virus que muten molt ràpid i és perillós. Llavors, ella el que va dissenyar va ser un protocol de vacuna en el qual es modifica l'àcid ribonucleic del cos i generes defenses sense el risc de tenir el virus. No, Moderna... Super estrelles, que sí? Li vam dedicar un programa a la Catalina Caricó. I en el nostre butlletí que està aquí sobre, hi ha un dels articles dedicat a ell. Doncs, Moderna, ho sabeu, no vol dir no antigua. Moderna vol dir mode RNA, àcid ribonucleic modificat. Doncs, si no hagués estat per la seva recerca, no hauríem tingut la vacuna del Covid en menys d'un any. Catalín Caricó, us puc assegurar que vaig estar pendent de les notícies durant tot el temps de pandèmia i no va sortir el seu nom ni un dia, eh? Ni el de Margarita Salas, que va inventar el PCR. Fa més de 60 anys. Va ser el seu treball de tesi doctoral. Ha estat la patent més lucrativa del CSIC.
El Centre Superior d'Investigacions Científiques ha ingressat milions i milions i milions per aquesta patent que s'ha utilitzat moltíssim. Ara la coneixem tots per l'isopito de les proves del Covid, però s'ha utilitzat per saber si les restes que hem trobat arqueològiques d'un faraó eren d'una dinastia o d'una altra, si les restes d'un dinosauri eren d'una família o d'una altra, o si les restes d'un escenari d'un crim a l'ADN era d'una persona o d'una altra. Ha tingut una utilitat enorme i s'ha utilitzat molt extensament gràcies a la polymerase chain reaction, a la reacció en cadena de la polimerasa, que va ser la reacció, el seu treball de tesi doctoral i el descobriment de Margarita Salas, la nostra investigadora asturiana, per fer-nos una biòpsia no ens han de tallar un tros, perquè amb dues cèl·lules en tenen prou. És excepcional que tingui 14 milions d'entrades, però té una justificació. Com sabeu, va morir fa poc. I quan algú és recent la seva mort, com que li fan molts homenatges, es fan cerques. La darrera vegada que vaig mirar havia baixat en menys de 6 milions. Per tant, i he buscat en astrofísica què tal. I a més, aquestes són dades d'avui, perquè algú dels que esteu aquí estàveu a la sala mentre he fet aquesta cerca. He buscat astrofísics coneguts, Stephen Hawking, Carl Sagan, mireu, milions d'entrades, 23 milions, 13 milions, Ptolomeu, que no sabia on remenava, perquè es va equivocar clarament, però té 2 milions i quart d'entrades. O Copèrnic, 8 milions i mig, sí? Però les expertes en astrofísica, la que més, Naira Rodríguez, l'astrofísica de les Canàries, de la Universitat de la Laguna, que s'ha dedicat a fer recerca en galàxies llunyanes. Clar, com que són llunyanes, oi? No interessa gaire. O Henrietta Swan Leavitt. Henrietta Swan Leavitt, sabeu que va ser una de les investigadores que van fer catàlegs d'estrelles. Ella era sorda i com que era sorda es podia concentrar molt en el treball i va dissenyar un protocol molt, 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 molt pautat per identificar. Ella va localitzar-les, va dissenyar el protocol, per dir-ho d'alguna manera, per identificar les cefeides al gran núvol de Magallanes i al núvol petit de Magallanes, i gràcies a això han pogut localitzar galàxies llunyanes al moment que identifiques les cefeides. Això, la Rita Sonli, és així, 190.000 entrades, eh? I això és d'avui. Això és d'avui. La Cecília Payne, que va treballar en la identificació de la composició dels estels, la primera dona en dirigir un departament d'astrofísica a Harvard, 87.000 entrades. No la coneix ningú. Això vol dir que no la coneix ningú. I la Williamina Fleming, que va treballar per Pickering, ella va fer el catàleg d'estrelles. Pickering no la va esmentar mai. Ella va localitzar la cua de cavall, la constel·lació de la cua de cavall, però Pickering va obviar el seu nom de tots els seus treballs. I el cas és que la Williamina Fleming el va ajudar a localitzar totes aquelles dones, les computadores de Harvard, que eren les dones que treballaven sota les ordres de Williamina Fleming, que li van fer tota la feina a Pickering. 132.000 entrades. Això és d'avui. Això és d'avui. Mireu, amb totes les dones que us he mostrat abans, jo m'he discutit moltes vegades, és literal, que m'he discutit amb les editorials, perquè jo vull que canviïn els llibres de text dels petits i que treguin a l'Edison i a l'Einstein, que ja estan molt vistos, i que m'aposin alguna d'aquestes. Una de les respostes més habituals que m'he trobat és: Núria, de les dones que em portes, moltes no tenen estudis. Cert. Moltes no tenen estudis, és veritat. Però Edison tampoc. Da Vinci no va trepitjar la universitat, ni Gutenberg, ni Tesla. Però ells sí que surten. Sí? Ara digueu-me que, ai, Núria, és que tu ets també... Clar, i oblidem el petit detall de que les dones no podien anar a la universitat. És que no podien anar. Clar, és que també no tenen estudis, però a veure, bonico, com vols. Aquestes tres van ser les primeres dones de ciència. La del mig, aquesta d'aquí, és la Dolors Aleu. Aquestes tres noies van decidir que estudiarien vestides de noi, perquè quan van intentar entrar com a noies no les van deixar. Sí, cap problema, aguanta'm el cubata. Em poso roba de noi i pa dentro. Que no es coneixien de res. Quan les tres es coneixen, Dolors Aleu
que era molt valenta, li planteja al seu pare que no vol estudiar vestida de noi. El pare de la Dolors Aleu era comissari de la ciutat de Barcelona i li diu: jo et deixaré que vagis vestida de noia, però et posaré dos guardaespaldes. I això és història. Quan les companyes veuen els guardaespaldes, decideixen mostrar-se com és. La societat barcelonesa anava a veure les noies, que era un espectacle, quan entraven amb els guardaespaldes. Hi havia qui les aplaudia, però hi havia qui els hi tirava pedres, descarades. Quan acaben la carrera, els títols els emetia a Madrid. I, bueno, jo me puc imaginar, no hi havia el WhatsApp en aquella època, però me puc imaginar la conversa. Que Madrid truqui a la Universitat de Barcelona. ¿Estamos tontos o qué nos pasa? Tres títulos para tres muchachas. I la Universitat de Barcelona dient: les muchachas han estudiado y se merecen el título. Me puc imaginar, estic fent broma, evidentment. Va ser la Universitat de Barcelona que va lluitar perquè les noies tinguessin, tot i que en un començament no li va agradar que se li poguessin, però una vegada han acabat, es mereixen el títol. I s'ha acabat. I s'ha acabat. Per tant, gràcies a la pressió de la Universitat de Barcelona, a Madrid no li queda més remei que emetre els títols de les tres. I això vol dir que haurà retingut aquells títols uns quants anys i s'emetran l'any 82. En paral·lel a la publicació del Reial Decret que veieu aquí del 16 de març. Aquest Reial Decret, que és part de la nostra història, diu que les dones tenen prohibit trepitjar la universitat, ni vestides de noia ni vestides de noi. Si ho fan, incurren en delito en tant que estan violant un Reial Decret. I el delito en aquella època es paga molt car. ¿Vale? Per tant, cap més pare enviarà a una noia ni amb guardaespaldes ni sense. Vale? Per cert, el guardaespaldes no és perquè les peguessin. El guardaespaldes el que garantia és que elles poguessin entrar a la sala, perquè si no es trobaven que quan anaven soles els companys taponaven la porta i no les deixaven entrar. Llavors s'activaven els guardaespaldes. Que t'apartes o te meto. I bueno, és que havia de ser un moment. Va haver pares que aquesta llei del 82 els va semblar molt malament perquè, clar, les seves filles ja no podrien estudiar a menys de que les enganxessin i acabessin molt malament, i van fer pressió, i el 88 va haver un nou Reial Decret que deia que les noies podien estudiar sempre quan passessin un tribunal. Us podeu imaginar? El tribunal, les preguntes. La pregunta estrella era: i quan acabis la carrera, què faràs? Les noies que van superar el tribunal van ser només les noies que van acceptar no treballar. És a dir, no hi haurà competència. La carrera de medicina és exclusiva d'homes, és una carrera de poder. I no volen compartir aquesta quota de poder amb les noies. Així, en tot el segle XIX, trobarem que només 11 dones van acabar carreres de ciències. Aquestes 11. Les tres primeres podien exercir, perquè s'havien colat. Però Maria Elena Maceres va morir embarassada del primer fill i la Martina Castells es va dedicar al magisteri perquè va tenir molta pressió del seu entorn. L'única que va treballar, Dolors Aleu, ginecòloga a la ciutat de Barcelona. Terrible, eh? I no tenim gaire cosa. Tenim una mica d'informació, hem tingut una mica d'informació. I això m'ho va dir una revesneta, la vaig trobar una vegada en una conferència i vaig parlar amb la revesneta i ens va enviar documents que la Dolors Aleu havia compartit amb els fills o amb la família, perquè quan ella va morir, el marit va cremar tot el que quedava d'ella a casa. Delita. I de les que hi ha a baix, la Concepción Alexandre va patentar, perquè el seu marit era metge i ella va treballar d'ajudanta del seu marit, va patentar aquell famós suspensori que se li posava a les dones que havien tingut diversos parts i tenien aquell desprendiment de matriu, sí? I llavors se'ls posava un suspensori, que era un aro. Doncs aquest suspensori el va patentar la Concepción Alexandre, desconocida. Aquests noms, amigues i amics, han estat absolutament desapareguts. Si jo vaig arribar a pensar que després de Marie Curie seria la segona científica de la humanitat, és perquè ni se'm va passar pel cap que abans de Marie Curie hagués hagut ningú. Tot canviarà en 1910, quan per fi un nou Reial Decret permetrà que les dones estudien. 1910, eh? Vull dir, la llei que va permetre que jo tingui carrera és de fa poc més de 100 anys. Però tots aquests noms han estat tan amagats que moltes noies no han tingut referents. Quan em pregunten a mi qui va ser el meu model o el meu referent, van ser el meu professor de química, el meu professor de matemàtiques i el meu professor de metal·lúrgia. Tres homes. A mi no em va fer res.
seguir a tres homes. Jo tot el que pregava és que no em sortís el bigoti que tenien ells. Però moltes companyes meves no se van sentir còmodes seguint un home. I si no trobaven una dona per seguir aquell model i referent que s'assembli a tu, es dediquen a una altra cosa i l'evidència la tenim aquí. A tenim a nivell internacional tant més dones que homes estudiant a tots els àmbits, sobretot mireu a Ciències de la Salut, el que parlàvem abans, 73%. Però enginyeria encara estem al 27%. No ho entenc, perquè el cas és que consumim tecnologia per igual, homes i dones, per igual. Però la meva universitat, que és una de les quatre politècniques d'Espanya, té aquest mapa de població. Cada columna és un departament i la part vermella són homes. Jo treballo aquí, a la segona columna, concretament. I creieu-me que després de 30 anys de professora, jo pensava que avui jo ja no estaria parlant d'això i que us estaria ensenyant un tros de la samarreta del Barça, femení. Femení. Però bé, bueno, per cert, l'única barra que és més alta és òptica, abans que m'ho pregunteu. El que deies de bio i eco, i les que són una mica més altes són arquitectura i biotecnologia. Ah, i les més baixes són les xispes, electricitat, electrònica i nàutica. En la xerrada que vam fer a Girona, ens van estar explicant que en l'UPC, l'enginyeria electrònica, 2%. Sí, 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 mira, mira-te-les, són aquestes. Són l'escòria del tablero. És que és terrible, és terrible. I nàutica, és terrible. I el cas és que si una cosa he pogut comprovar en aquests anys que he fet cerca és que les dones i els homes hem treballat conjuntament. Vull dir, de les coses que tenim avui com a grans resultats i bons estudis, els hem fet conjuntament. Les dones hem treballat molt. Per això sortim a la foto. Espera que us ajudo. Hem estat tota l'estona a la foto, però no m'has vist. Si ens deixen al fons de la foto, no ens recorda ningú. I això és el que ens ha passat. Les dones hem estat, però no constem. No sortim als llibres. Sortim a les darreres línies de les fotos, a les darreres pàgines, les que no llegeix ningú, o les que, quan lliguen el llibre, s'obliden d'enganxar. Hem estat, però no constem. Per això, els darrers 20 anys, m'he dedicat a combinar la recerca en metalls, han buscat tots aquests noms, he dissenyat aquests panells i altres exposicions que tinc per repartir-les per les escoles, perquè els nanos doncs, pensin i vegin que encara cal fer campanya. Busco tot aquest material, aquest llibre de supermujeres, superinventores, us l'aconsello molt. Són 90 inventores de totes les èpoques. La Sandra Ube és algú a qui admiro molt. De fet, ens hem fet sòcies i ara estem fent la primera enciclopèdia de dones STEM. Tenim 7.500 dones i les estem recollint en llibres. 50 dones a cada llibre. Si trobem finançament, tirarem més llibres. Si no, doncs ens quedarem amb els dos primers, que som els únics que hem pogut esponsoritzar. O aquesta iniciativa de les Casio, que són calculadores que en comptes del Pikachu doncs tenen una dona científica. Jo crec que fan millor els càlculs. Jo crec que surt millor. I aquest és un programa de FibraCat TV que durant 4 temporades he estat fent. Un programa de dones inventores. No hi havia cap programa de dones inventores, doncs l'he fet jo. Què tal? Diuen que està tot fet, no és veritat, queda molt per fer. Hi ha molts noms invisibles i desconeguts que haurien de ser reconeguts i visibles perquè són el 50% de la nostra història. Jo li dic als nens i a les nenes que el futur és seu. I amb aquesta frase que els hi pugui dir en català o en castellà o en anglès, fixeu-vos que no separo ningú. És una frase que integra. Els hi dic sempre que els millors resultats són els que hem obtingut combinant talents. I amb tall d'exemple, trec sempre la imatge de les colles castelleres. Mentre les colles castelleres van ser només de nois, només, no van passar de 8 pisos. Quan les colles castelleres es van diversificar, hem pogut arribar a 10 pisos. És l'exemple de que combinant talents, els resultats són molt millors. I amb això us dono les gràcies per la vostra paciència. Moltes gràcies. Jo no sé si hi ha preguntes, però abans m'agradaria fer el comentari que després de tots aquests anys, jo he estat, porto 30 anys fent de professora a quart d'ESO,
I la veritat és que les noies continuen creient que la enginyeria no és per elles, perquè els hi han fet creure. Sí. I en aquesta taula rodona que vaig anar l'altre dia a Girona, es va arribar una mica com a la conclusió de que el canvi d'actitud s'ha de fer molt abans. Sí, a S'ha de fer primària. amb 5 anys, amb Sí, 6 anys. Que fins sí. que no hi hagi un conte en què la mare porti una granota i una clau anglesa a la butxaca i el papa porti els nens a col·le, no hi haurà un canvi real. Que tot l'altre, jo, Arribem tard. arribem Si tard. anem a l'ESO, arribem tard. Perquè han triat. I a més, les nenes maduren abans que els nens. Ara, els senyors de la sala, si us plau, no us ho prengueu malament, però és així. Quan són petits i petites, doncs juguen de manera super barrejada tot. Però hi ha un moment que se separen i les nenes comencen a tenir vergonya. Llavors, creieu-me que porto molts anys anant a fer xerrades a escoles i en el moment que una nena aixeca la mà i diu, a mi m'agraden els cotxes de carreres. És aquell moment que se'm glaça la sang i dic, si us plau, que no surti cap nen dient, apa, què dius? Perquè com surti un nen dient això, que veus qui li dona atribucions a aquest nen per dir res a aquesta nena? Doncs cap nena s'atreveix a contradir un nen. No ho fan, respecten més en general, eh? Sempre et trobes una... Però en general cap nena li diu a un nen, si un nen diu m'agrada la infermeria o el ball, no es burla amb ell, oh, vale. Perfecte. Però com una nena digui que m'agraden els cotxes de carrera, surt un nen. Apa, què dius? I això, la setmana passada m'hi vaig trobar en una escola, un nen. Ala, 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 ala. Mira, t'ho prometo que vaig anar feta una hidra cap a ell, eh? Me lo meriendo, la mestra davant. Tu qui ets per dir-li res a la teva companya? Clar, la nena a partir d'aquí es fa petita i no torna a obrir la boca. Llavors, això és, primer, la feina de tu no ets ningú per decidir què és de ningú, ni a dir, no pots Sí, dir que sí. t'agrada això. I a les nenes, en el moment que comencen a ser una miqueta més grans, que els fa aquella vergonya, és un moment molt sensible. I tot i que no m'agrada separar els nens de les nenes, en aquell moment és quan m'agradaria quedar-me només amb les nenes, sense cap nen que interrompi i dir, ei, el que us agradi. El que Podeu vulgueu. fer-ho. I torno a dir, no m'agrada segregar, No, però és un no. moment en el que, sent pràctic, és eficaç fer-ho. Llavors, estic baixant a fer xerrades a primària, a quart de primària, i m'agrada veure que els nens s'indignen i que els nens respecten. Clar, a quart de primària, si aconsegueixo que recordin que enginyeria és a solucionar problemes amb enginy, ja és molt, ja no recorden cap data, però els nens veient que fan... Ah, és injust. Vale, doncs, quart de primària. Sí, Quart de sí. primària. I llavors vaig col·laborar amb TV3 fent els guions d'uns programes d'una mà de contes. Si busqueu una mà de contes d'unes científiques, són cinc programes que són de les tres metgesses, la Viola Louise Henry, la Marta Costum, que va inventar les bengales de seguretat, la Katherine Johnson, la dels números de la matemàtica de la NASA, i la Juliana Morell, que va ser la primera noia nascuda a Barcelona que va anar a la universitat, tot i que va haver d'anar a França a estudiar perquè aquí no la van deixar. Llavors era, bueno, és... Quan te surten ales, ets bruixa o ets fada, no? Si voles, ets bruixa o ets fada. I llavors vam fer aquests guions per nens petits i els miren a les escoles i tal, però hem de baixar a primària. Sí. Perquè a l'ESO ja estan, a més, en l'efecte manada, que les nenes no volen ser diferents. Se van totes amb el mateix corte de pelo, amb els pantalons trencats pel mateix lloc. No, et costa distingir una nena d'una altra. Vull dir... No, i els nens també van iguals, eh? Sí, No és que sí. siguin només les nenes, Però que nens van de amb una proves, gana. nens amb cabell llarg i nens rapats, nens amb rastes i nens amb cresta, però les nenes és que van totes molt, en global, molt estereotipades. Són més d'anar en... Gregària. Sí, i llavors en aquest moment et costa molt que una reconegui que vol ser diferent. Llavors, o ha acceptat i s'ha definit com diferent abans, o l'hem perdut. Ahí lo dejo, eh? No sé si voleu fer alguna pregunta. I això és una recerca, o això que us estic dient, és recerca de passo que t'emboli, perquè no és que hagi buscat, és senzillament l'evidència del que veig cada dia, eh? Però, de tota manera, jo us he de dir que he descobert també que els avis i les àvies són un element clau per captar talent de nenes, perquè les nenes amb els pares i les mares tenen aquella lluita generacional, però amb els avis i les àvies no.
Per tant, si teniu la sort de tenir jovent a casa, de, no la generació de sota, sinó de l'altra, aprofiteu i dieu, llenties amb tecnologia. Tu, nena, con lo que tu vales, vés a fer, perquè escolten molt les àvies i els avis, però molt, molt. Ahí lo dejo. Ahí lo dejo. A mi em sembla de que has parlat de... anaves a quart d'ESO o tot allò, però a mi em sembla que el problema ja ve de molt abans. Sí. A dins de la pròpia casa. Oh, i tant. Amb els estereotips. Oh, i tant. Des de pel·lícules de Hollywood. Sí, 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 sí. Repeteix la pregunta, perquè els que estan a casa no s'entenen. Ah, m'han preguntat, la pregunta, la persona de la sala que pregunta és que diu que si a quart d'ESO jo comento que ja costa, però que el problema ve de molt abans amb els estereotips que hi ha dins de casa i de les coses que veiem a casa, pel·lícules i tot això, i efectivament no puc estar més d'acord. No puc estar més d'acord. Jo potser deia que explicaven que ara hi ha uns contes, que surt això, la mare vestida amb sí. una granota i que porta la clau amb la butxaca, que sí. els nens petits ja... Aquí fins i tot parlaven de nens de 5, 6, 7 sí. anys. Jo, el dia que jo tregui la foto meva forjant i ningú se sorprengui, aquell dia diré, molt bé, ja hem arribat. Ara encara em pregunten, i tu per què vas triar metal·lúrgia? I llavors jo contesto, espera, que li pregunto al meu marit, que també és metal·lúrgic. I em diuen, no, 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 és que el que digui el teu marit no m'interessa. Dic, llavors és una pregunta sexista. Si tu vols saber per què una persona ha triat metal·lúrgia, llavors jo et contesto. Però si t'interessa només pel fet que sóc una dona, no et contestaré. Ja no contesto. Perquè no vull. Ui, m'estic fent molt estupenda. Digues. Em sembla que anem millorant algun aspecte. Quan fa mig segle o més a casa hi havia algun problema, perquè el pare amb les eines i li arreglava. I nanos d'ara que sàpiguen agafar les eines i arreglar, n'hi ha menys. I algú s'ha d'espavilar a casa. I a vegades la mare que diu, ja ho arreglaré jo. Llavors la nena diu, no. M'estan dient a la sala que les coses han millorat des de fa 50 anys, que fa 50 anys quan s'espatllava alguna cosa a casa era el pare que s'arremangava i solucionava i que ara, en tant que no hi ha nens que saben resoldre coses, la mare és la que s'arremanga i llavors les nenes ho veuen i és totalment cert. Jo tinc una filla petita que es va independitzar fa uns anys, vull dir, tinc la sort de tenir les filles ja totes ja fora de casa, que s'està molt bé. La mare s'estima molt, amb tot el carinyo dic. I ell és el Cocinilles. I la meva filla ha tingut sempre, no, l'estudia totes dues, quan han marxat de casa, han marxat amb una caixa d'eines. Perquè tu sigues autònoma i reparat les coses. I home, si tu fa alguna cosa bé, però que tu siguis autònoma de fer-ho. I llavors la meva filla estava muntant els mobles d'IKEA i la meva mare va pujar a veure el pis i perquè la meva mare vivia a sota i veu amb ell, que està a la cuina, i ella muntant els mobles. I ma mare diu, mira, veus? Veus que diferent tot? No es va atrevir a dir... No es va dir... Perquè ma mare, en aquest sentit, es tirava plante, però li va sobtar, però ella mateixa va dir, veus, veus, van canviant les coses. Però ja està, i clar, jo no m'havia sorprès en absolut. Ja està, el que tingui més traça que ho faci, i ja està. Jo reconec que les eines... M'agrada el just, però no em fa por agafar-les. Ara, si m'ho fa algú, millor. La veritat, també t'ho dic, eh? Però bueno, doncs gràcies per l'apreciació. També estic totalment d'acord amb tu. De les dones que us he parlat, coneixíeu totes? No, totes no. Algunes sí? Alguna. Alguna. Però el de la Maria la jueva té molt de càrcel, eh? Jo soc química, llavors sí que... Sí. Però tela, tela. Perquè a més els nanos han sentit a parlar de Maria la Jueva, ai, perdó, del Bany Maria, i es pensen que el Bany Maria es diu Bany Maria per les galetes. No havia sentit mai. Clar, a mi ho han dit, però jo pensava que era per les galetes. Però... Ui, a mi em patina l'ull, eh? Amb resposta aquesta, uf. Però bueno. Si no hi ha cap més pregunta... Jo us deixo aquí el correu electrònic, bueno, que ha quedat una miqueta barrejat, és el nuria.salan@upc.edu i de debò, qualsevol cosa que necessiteu, si us plau, no dubteu en escriure'm
Si teniu, si sabeu d'alguna inventora i m'ho dieu, jo la incorporo. Ràpid, eh? Perquè vaig nodrint-me del que... Hi ha vegades que algú em diu, mira, jo he tingut una familiar que, ostres, que bé, no? Doncs No us ho sé agrairé si molt. hi eren havíem començat ja o no, quan parlàvem de la dificultat de trobar les dones a la Buf. Wikipedia i que feu Ah. Fem sessions, jornades, sí. sessions per Fem introduir dones. wikimaratons. Fem wikimaratons per omplir la Viquipèdia de contingut de dones. I un dia toca STEM, un altre dia toca esportistes i un altre dia toca polítiques. I bueno, doncs amb això costa. Ara bé, hem hagut de trobar una manera de fer-ho per evitar que les persones que tenen atribucions com a editors de la Viquipèdia esborrin el contingut darrere de nosaltres. És que Esborrin el contingut darrere nostre. és Llavors, molt fort. alguna companya que s'ha atrevit a, ah, tu ho has esborrat, ho torno a posar, llavors ens trobem que en els nostres perfils de Viquipèdia posen barbaritats. Llavors, si algun dia trobeu a la meva Viquipèdia que he estat assassina en sèrie o actriu porno, això és mentida. És el càstig que fan. Et posen una barbaritat d'aquestes perquè llavors, clar, tu mateixa dius no, no, jo això no ho vull i et retires. Et retires, et castiguen així. Què tal, eh? Digues. Quanta gent hi ha d'editors a la Wikipedia, dones? N'hi ha uns quants. L'Esther Bonet és la que encapçala d'això. Jo diria que hi ha més editores que editors, perquè ho fan gent jubilada. Hi ha més dones jubilades actives que homes jubilats actius, en aquest sentit. Els homes jubilats juguen a petanca. Les dones jubilades editen Viquipèdia.